Preocupació davant l'augment de contagis al País Valencià. En una jornada, la incidència acumulada ha pujat 20 punts més, situant-se als 76 casos per cada 100.000 habitants. Davant d'aquesta situació, el president de la Generalitat, Ximo Puig, s'ha reunit amb el Consell Interdepartamental per modificar les restriccions que entraran en vigor a partir de l'1 de juliol. L'escola d'estiu de Morella ha començat aquesta setmana una nova edició. Enguany amb rècord d'inscripcions amb més de 100 matriculats. Un fet que ha provocat ampliar la contractació de més personal per donar aquest servei essencial per a la conciliació familiar durant aquests mesos. Vilafranca continua amb les visites guiades per mostrar el seu patrimoni. En aquesta ocasió, des de l'Alberg La Parreta, periòdicament ofereixen marxes senderistes per donar a conèixer un dels seus elements més característics, la pedra en sec, de manera teatralitzada. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dimarts 29 de juny. Comencem. Preocupa la situació d'augment de contagis al País Valencià. En tan sols una jornada, la incidència acumulada ha augmentat 20 punts, arribant fins als 76 casos per cada 100.000 habitants. Davant aquest repunt de contagis, el president de la Generalitat, Ximo Puig, s'ha reunit aquest dimarts amb el Consell Interdepartamental per modificar algunes de les restriccions que entraran en vigor a partir de l'1 de juliol. La incidència del coronavirus al conjunt del País Valencià s'ha disparat en les últimes 24 hores. Si ahir parlàvem de 56 casos per cada 100.000 habitants, en els darrers 14 dies, avui ja hi ha 76 casos per cada 100.000 habitants. Una pujada de 20 punts en tan sols una jornada que deixa un augment del 84% molt preocupant. Castelló es manté, per la seva banda, en 26 casos, la millor xifra de les tres províncies. A més, el que també preocupa són els nous casos, ja que en aquesta última actualització de les dades de conselleria en suma un nou rècord, de 965 nous contagiats, 47 dels quals a Castelló. Aquestes xifres són les més elevades des del 20 de febrer, fa més de 4 mesos. Una xifra elevadíssima si tenen en compte les dades de la setmana passada, que estàvem sobre els 200 contagis diaris, o els de fa dues setmanes que no superaven els 150. Tots els nous contagis tenen com a comú denominador l'edat. D'acord amb els casos detectats durant les últimes 48 hores, es confirma que el 52% dels contagis corresponen a joves d'entre 15 i 29 anys. En concret, el 29% dels positius se situen en edats compreses entre els 20 i els 29, mentre que el 23% es localitza en la franja d'edat que abasta dels 15 als 19. El 13% dels casos es correspon amb persones entre els 30 i 39 anys, mentre que el 14% correspon a la franja d'edat d'entre els 40 i els 49 anys, tot en les franges d'edat on la vacuna no està administrada de forma completa. Per ara, un total de 2.508.000 persones compten ja amb una dosi de la vacuna contra el coronavirus a la comunitat. Amb la pota completa d'immunització hi ha 1.662.000 persones, un 32,88% de la població completament immunitzada. Així mateix, Sanitat començarà a vacunar la setmana vinent a l'alumnat universitari que participarà en els programes Erasmus, facilitant a les universitats les 5.000 dosis sol·licitades. A més, des de l'última actualització s'han registrat 752 altes. D'acord amb les dades registrades, en aquests moments hi ha 3.749 casos actius, el que és un 0,91% del total de positius. Avui és una jornada més sense cap defunció. Per la seva banda, els hospitals valencians tornen a augmentar a poc i tenen actualment 126 persones ingressades, 12 a la província de Castelló, en un pacient en UCI, 14 a tot el conjunt del País Valencià. Arriba la temporada d'estiu i amb ella s'activa el pla de prevenció d'incendis amb actuacions com la neteja de la vegetació del voltant dels municipis. És el cas d'Herbers, que en aquests moments compta amb els alumnes del taller d'ocupació de la Mancomunitat de la Taula del Sénia per portar endavant accions en matèria de prevenció d'incendis. Els alumnes del taller d'ocupació de la Mancomunitat de la Taula del Sénia es troben treballant a Herbers aquestes setmanes en tasques per a la prevenció d'incendis forestals. També es pretén actuar a l'ermita del Sargar.
S'estan portant a terme llavors de desbrossament als voltants del poble per a reduir el risc d'incendis forestals. Així, en les diferents vies d'accés a la localitat i en altres punts de risc, els treballadors han tret les herbes per a netejar aquests espais. Com se pot veure, hi havia molta herba i és un dels punts molt perillosos i que ens pot crear problemes a l'hora de fer-se algun incendi a tots els voltants del poble. Estem treballant des de les portes del poble cap a fora i intentarem abarcar tot el que ens dona temps aquests dies de fer limpiesa. Els membres del taller d'ocupació de la Mancomunitat de la Taula del Sénia estaran durant dues setmanes realitzant les seues tasques a herbers. En total són vora una desena de treballadors netejant els voltants del poble. Herbers compta amb un pla antiincendis aprovat que contempla actuacions com aquesta entre les accions recomanades per a prevenir davant del foc de forma adequada. Ja des de fa un any i algo que tenim aprovat el pla local de contraincendis i entre altres coses el perímetre del poble és una de les coses que està contemplades que hi ha que actuar sobre ell per a que el risc sigui més mínim de cara al casc urbà. També, si podem, actuarem sobre el dormitori del Sargà i intentarem també fer-li un perímetre de protecció. I a poc a poc, entre uns i uns altres, intentarem minimitzar tot el possible el risc d'incendi de cara a aquest estiu. Aquests treballs no s'han realitzat només per seguretat, ja que les zones netes ofereixen una vista molt més agradable als veïns i visitants. D'estar tot deixat i una herba d'un metre, que estigui tot aixina ben segadet i d'això l'efecte visual canvia moltíssim. Herbers es prepara per a l'estiu amb accions com la neteja dels voltants del poble, tenint sempre present la prevenció davant dels incendis. Els alumnes de l'Escola Infantil de Morella han començat aquest dilluns un nou curs. Tot i que en un principi s'oferien unes 60 places, les inscripcions van superar les més de 100 matrícules, un fet que ha fet ampliar la contractació de més personal per donar aquest servei de suport a la conciliació familiar durant els mesos d'estiu. Pocs dies després de finalitzar el curs escolar 2020-2021, arrenquen les escoles d'estiu als pobles de la comarca dels Ports. A Morella, l'activitat s'ha iniciat aquest dilluns, comptant amb les instal·lacions de l'IES els Ports com a punt central de l'activitat. L'Ajuntament de Morella és el promotor d'aquesta escola d'estiu que està dirigida per Jocum, empresa especialitzada en gestió esportiva i educativa. Sí, ha començat avui un nou curs de l'escola d'estiu d'ací de Morella, que s'allargarà fins a final del mes de juliol. I la veritat és que ha sigut un èxit, com han comentat, d'inscripcions. Tenim més d'un centenar de xiquets i xiquetes inscrits i, per tant, hem hagut de reforçar també l'equip de monitoratge. Seran un total de 7. Ara després coneixereu també a la coordinadora. Bueno, hi ha que dir que l'equip pràcticament a tots els coneixereu perquè han estat anys anteriors. L'Escola d'Estiu de Morella compta amb totes les mesures sanitàries per la Covid-19 que requereixen aquest tipus d'activitats. I a més, s'ha creat un canal de comunicació entre els monitors i les famílies per traslladar informacions al voltant de l'escola d'estiu. Igual que l'any passat, seguiran totes les mesures sanitàries, com per exemple l'ús de la mascareta dels xiquets a partir de 6 anys, a l'entrada, quan arriben ací a l'IES, els mesuraran també la temperatura, important que els pares ho facin també a casa abans d'acudir a l'escola, l'ús també de l'hidrogel, el llevat de mans. Dir també que des de l'equip de monitors han creat un canal de Telegram, que així els ho van fer saber als pares i mares en l'últim correu electrònic que els van enviar, i és important que tots s'unisquen en aquest canal perquè serà la via de comunicació en monitors, pares i mares. Igualment que si s'han de contestar alguna cosa es pot contestar allí. L'Ajuntament de Morella espera que aquesta escola d'estiu siga tot un èxit i que els alumnes ho puguen passar d'allò més bé. Esperem que els xiquets i xiquetes gaudisquen, igual que l'any passat, s'ho passen molt bé i tinguen un estiu diferent i disfrutant amb els seus companys i companyes.
Des de la coordinació de l'Escola d'Estiu de Morella, per part de Jocum, s'ha explicat també el funcionament de l'activitat, que girarà al voltant d'una coneguda novel·la de Jules Verne. Este año la Escuela de Verano de Morella va a girar en torno al proyecto del viaje al centro de la Tierra de Jules Verne. Nuestro objetivo principal es fomentar la lectura con los más pequeños y sobre todo las actividades que estamos organizando tienen como objetivo el disfrute máximo de los más pequeños de la casa y además de eso aprovechar todos los espacios que nos ha ofrecido este año el ayuntamiento, porque el año pasado lo hicimos en el colegio, que las aulas eran más pequeñas y el patio también, y este año al estar en el instituto el patio es mucho más amplio y eso, y queremos hacer actividades donde se aproveche al máximo todo lo que nos han ofrecido. Jocum es una empresa de Castelló que ya l'any passat organitzava l'escola d'estiu i que es mostra molt satisfeta per l'elevada participació amb la que compta l'activitat. Este año la matrícula se ha ampliado bastante respecto al año pasado. Estamos casi el doble de niños, unos 104 matriculados, pero no todas las semanas estamos ese número porque hay niños que se han apuntado solo unas semanas. El año pasado éramos menos monitoras y este año hemos tenido que ampliarlo. Tres monitoras más y yo como coordinadora. Entonces en total somos 7 y yo como coordinadora. Fins al 30 de juliol, 5 setmanes de màxima activitat cultural i esportiva per davant a Morella, amb una nova edició de l'Escola d'Estiu. La biodecodificadora i experta en programació neurolingüística, Jesse Guerrero, ha oferit un taller per sentir-se jove. Segons Jesse, l'edat està en la ment, per això, mitjançant balls i interaccions amb els assistents, han intentat enganyar a la ment per tornar a ser jove. La bona alimentació, l'exercici físic o practicar exercicis emocionals són algunes fórmules que ajuden al renaixement de les cèl·lules durant l'edat adulta. Aquest ha estat el tema principal que ha tractat l'experta en biodecodificació i la programació neurolingüística, Jesse Guerrero, a través del taller Sentir-se Jove, que es va dur a terme a les sales gòtiques de l'Ajuntament de Morella. Hablamos sobre cómo sentirnos jóvenes, porque realmente la edad está básicamente aquí. Hay jóvenes con 18 años que se sienten como de 70 y hay personas de 70 que se sienten de 18, ¿no? Al final de cuentas, la edad siempre es mental y de lo que hemos hablado es de que la neurogénesis, que es el renacimiento de células, no acaba nunca. Siempre se pueden generar, incluso aunque a los 35 años prácticamente tenemos todas las células ya en incandescentes, por decirlo de alguna forma, no significa que tengan que morir todas, ni que tengan que morir de la forma como lo estamos haciendo, con una buena meditación, una buena alimentación y con ejercicios, digamos, más mentales y un poquito físicos, y sobre todo emocionales, porque también son las emociones las que nos anclan en situaciones que nos deprimen, nos oprimen y nos envejecen. Hay una muy famosa científica que escribió un libro, además, que se llama Trazando el reloj, donde hizo un experimento y se llevó a un montón de señores entre 70 y 80 años, les hizo creer que estaban 20 años atrás, entraron todos con bastón y salieron todos bailando y jugando al fútbol. O sea que la edad está aquí, es simplemente una cuestión mental. Moltes vegades hem sentit que l'edat és tan sols un número o que els anys estan en la ment, una teoria que ja van sostenir els grecs en l'antiguitat mitjançant el primer hospital que va existir en l'antiga Grècia. En el taller, Jesse reproduïa un exercici emocional on una persona rebia pensaments i sentiments positius de la resta de participants, basat en aquest primer hospital. Hemos hecho una activitat de emocional, por decirlo, basada en el primer hospital que existió en la antigua Grecia, que era de los Escolapios, que era, si podéis investigar o queréis que os lo resuma muy rapidito, se trataba de túneles donde corría el agua y entonces pasaba el enfermo escuchando el agua y susurros diciéndole eres guapo, eres hermoso, estás sano, tu cuerpo está sano, eres fuerte y tal. Este fue uno de los primeros hospitales que existieron en el mundo, o sea que ya los griegos sabían que era en nuestra mente donde se creaban las enfermedades. Y luego pues un poquito de baile, por supuesto, para animar el cuerpo con la música que ellos bailaban en su mejor momento de su vida para que sus neuronas consideren que están en el mejor momento de su vida.
La música o riure són dues de les millors fórmules per enganyar la ment i trencar els esquemes neuronals. A més d'aquest, GCE ens dona altres pautes per fer sentir a la nostra ment que estem en el millor moment de la nostra vida. Lo primero vamos a hacer un ejercicio, que es esto. Ponemos cuatro dedos aquí, justo debajo de la muñeca, ¿vale? Y luego le damos, perdón, así. Y luego le damos la vuelta. Y justo donde nos da el dedo del corazón, ¿vale? Es un punto de presión cerebral, va directamente al hipocampo. Si presionamos esto con más o menos un minuto, entre un minuto y tres minutos, es como si hiciéramos un reset al cerebro. Eso número uno, eso de vez en cuando, una vez a la semana, no viene mal para descargar un poquito las energías cerebrales. Y luego, ponerse mucha música, bailar mucho, reírse mucho, porque el cerebro rompe todos los esquemas neuronales cuando reímos y cuando bailamos y cuando cantamos. Y por último, una alimentación equilibrada. Y amarnos, amarnos mucho, darnos mucho amor, sobre todo. Les visites guiades són una gran aposta per donar a conèixer el ric patrimoni amb el qual compta la comarca dels Ports. Per això, des de l'alberg La Parreta de Vilafranca porten fent periòdicament visites pels paratges naturals del municipi per donar a conèixer un dels seus elements més característics, la pedra en sec, incorporant algun personatge teatralitzat. Una vintena de senderistes s'han reunit a l'alberg La Parreta a Vilafranca per tal de participar d'una caminada senderista teatralitzada pel terme de la localitat amb l'objectiu de gaudir de la natura i conèixer detalls al voltant de la pedra en sec. A l'inici, el mateix alberg ha començat una ruta seguint els paratges naturals de Vilafranca on els caminants han pogut conèixer mitjançant el guia i els elements teatrals tots els detalls al voltant del terme i un dels seus trets més característics. Des d'ací fem activitats sobretot de descoberta de la natura, de senderisme i sobretot també centrat en la pedra en sec, tant visites, diguem, guiades com en aquest cas que és teatralitzada. Aquestes caminades es desenvolupen amb un guia que explica tota la informació al voltant dels paratges naturals o les construccions de pedra en sec. Al mateix temps, s'incorpora l'element teatral en personatge que ofereix una experiència de primera mà al respecte. El punt que li van voler donar des de les visites teatralitzades és que, a banda de tindre el guia que te va contant tot allò relacionat amb la pedra en sec, el paisatge, el tipus de construccions i demés, volíem que tingués l'al·licient que fos algú de primera mà. I això de algú de primera mà és un personatge que ha viscut i coneix de primera mà la pedra, totes les activitats que es feien allà, des de l'agricultura, ramaderia, la vida als masos i demés, i el que fem és, a partir del moment que apareix aquest personatge, anar intercalant les explicacions del guia i les d'aquest personatge que li diuen Federico. Des de l'alberg, La Parreta s'aposta per aquestes iniciatives per tal d'aprofitar un dels elements diferenciadors de la zona, com és la pedra en sec, per atraure visitants que coneguen l'antic mas i el patrimoni de Vilafranca. Des de l'Albert La Parreta fem diferents tipus d'activitats, totes relacionades amb l'entorn, amb el senderisme, la muntanya, els camins i tal, però el tema de la pedra en sec hem volgut donar des de sempre una importància, d'alguna manera més important, perquè pensem que és un poc un tret diferencial de la zona que cal donar a conèixer i això, la pedra en sec, pensem que cal enfocar-ho des d'aquest punt de vista, des que per tot arreu podem trobar pedra en sec, però aprofitar de la quantitat i l'estat de conservació que hi ha a la zona i com està ficat en valor a través del museu, dels itineraris, i és una bona manera d'entrar a Vilafranca. Aquestes caminades tenen lloc periòdicament, sempre que es puguen formar grups mínims. En aquest sentit, l'Ajuntament de Vilafranca col·labora perquè propostes com aquesta puguen continuar tenint lloc. Nosaltres a l'hora de fer aquestes activitats les tenim, diguem, perquè qualsevol grup, famílies i demés ho puguin reservar cada cap de setmana, podem fer aquestes activitats, però entenem que no sempre és fàcil formar un grup mínim i el que fem és programar almenys una vegada al mes aquestes visites teatralitzades perquè sigui més fàcil fer aquest grup mínim perquè l'activitat sigui viable. A més, l'activitat estava proposada i coordinada des de l'Albert La Parreta, però l'Ajuntament de Vilafranca participa i fa possible que la puguem oferir més vegades i a un preu més assequible. En aquest indret conflueixen la natura, la pedra en sec i el teatre per a donar lloc a una experiència única per a veïns i visitants.
La Conselleria de Política Territorial, Obres Públiques i Mobilitat ha elaborat les cartografies dels embornals de carboni en la Comunitat Valenciana dins de les polítiques de lluita contra el canvi climàtic que du a terme el Consell. Segons l'estudi, les existències acumulades superen els 237 milions de tones de CO2, el que suposa més de 10 vegades les emissions anuals. Aquestes cartografies, realitzades per la Direcció General de Política Territorial i Paisatge, inclouen l'estoc total de CO2 acumulat per la coberta vegetal, forestal i agrícola en la Comunitat Valenciana i la seva funció com a embornal, així com la fixació anual per part dels sistemes forestals, agrícoles i el verd urbà de les ciutats. Segons l'estudi, les existències acumulades superen els 237 milions de tones de CO2, el que suposa més de 10 vegades les emissions anuals. En la Comunitat Valenciana, els municipis amb major acumulació de carboni són els de l'interior, com Morella, Aiora, Requena, la Pobla de Benifassà o Vistabella del Maestrat, les que compten amb més massa forestal. Les comarques que en major mesura contribueixen a aquest estoc són els Ports, l'Alt Millars, l'Alt Palància, la Vall d'Aiora i Requena i Utiel. Com ha indicat el conseller Arcadi Espanya, són totes les comarques i municipis de l'interior que presten serveis ecosistèmics molt valuosos per al conjunt del territori i així ha de ser reconegut, valorat i compensat en nom d'un major equilibri territorial i en els objectius de lluita contra el canvi climàtic. També ha subratllat que aquesta cartografia serà de gran utilitat per a la planificació territorial que està duent a terme la Conselleria. La seva utilització millorarà l'aplicació dels objectius del balanç net zero de carboni dels desenvolupaments territorials i urbanístics i s'utilitzarà en la definició, ordenació i gestió de la infraestructura verda, ja que tots els sòls amb una acumulació de CO2 superior a les 200 tones per hectàrea s'incorporaran a la infraestructura verda. I fins ací el temps d'informació d'avui. De seguida tornem amb l'actualitat de les nostres comarques. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Radio 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Este dilluns, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 25 graus i una mínima de 12,5 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 25 graus i una mínima la matinada, de dilluns a dimarts, de 9,5 graus. A Cinctorres, temperatura màxima de 25 graus i mínima de 12 la passada matinada. Les temperatures a Forcall marcaven una màxima de 27 graus i una mínima esta matinada de 9,5. A Portell, temperatura màxima de 25,5 graus i mínima de 12. Castellfort comptava amb una temperatura màxima de 22 graus i una mínima aquest dimarts de 10. A l'Observatori de Sorita, la temperatura màxima marcava 28 graus i la mínima d'aquesta passada matinada han registrat 10,5. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 27,5 graus i mínima de 12. A Olocau del Rei, màxima de 25 graus i temperatura mínima d'11 graus. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 20,5 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 10 graus. Per dimecres s'espera una jornada amb núvols i sol, existint opcions de ruixats per la vesprada que serien dèbils en cas de produir-se. Vents fluixos o moderats de component sud. Per dijous s'espera un ambient prou similar, però amb pujada de les temperatures, tant en mínimes com en màximes.